Amb la primera nevadeta de la temporada 2019-2020 ens arriba el primer tren de la tarda. Això sí, a 3 graus sota zero, Salutacions als maquinistes. 123, o sigui, amb seients de visita llarga. I la 155, també amb seients de visita llarga. I això és tot des del pas a nivell que hi ha abans d'arribar a l'estació de la Molina. I amb aquest fred que gelatites, jo foto el camp. Adéu-siau.